han tancat Ràdio Televisió Valenciana. Sabeu que tenim un govern que no només són mala gent, sinó que damunt són molt inútils i que per això ho feren tan malament que ens alertaren perquè tancaren primer la ràdio. Això té la seva explicació. La ràdio 9 es difonia a través d'Abertis i per això pagàvem 600.000 euros mensuals al nostre benvolgut Florentino. Però realment la ràdio se podria haver difós a través de la pròpia xarxa de Ràdio Televisió Valenciana. I de fet, Si Ràdio es difon a través de la xarxa de Ràdio Televisió Valenciana. És una xicoteta mostra, que n'hi ha moltíssimes, dels favors pagats a personatges més o menys sinistres a l'entorn de la dreta espanyola i probablement, diguem-ne que un preu molt car per a senzillament després poder-se passejar per la llotja del Real Madrid i alguna tonteria més. Ve dir que tallaren la ràdio, això va alertar a tothom i hi hagué una nit que suposo que haureu seguit més o menys, ja haureu vist notícies, una nit heroica que presenta les seues paradoxes ben curioses, perquè apareixen allà com a grans defensors de Ràdio Televisió Valenciana, de les llibertats, etcètera, els periodistes que s'havien quedat. És a dir, els periodistes que havien practicat la censura, que havien acceptat les directrius del Partit Popular, el Frederic Ferri, que està tota la nit allí al peu del canó esperant rebre els aplaudiments per el seu comportament heroic, és un dels dirigents del CESIF, del sindicat CESIF, que va ser un dels que no va denunciar l'ERO i sí que va signar amb l'empresa. És a dir, en el judici de l'ERO hi havia 4 sindicats que denunciaven, Intersindical, Comissions, CGT i UGT, i hi havia una empresa denunciada, Ràdio Televisió Valenciana, i 2 sindicats també denunciats, el CESIF i la USO. Bé, la major part dels que s'havien quedat després de l'ERO eren personatges del CESIF i de la USO, gent afecta al Partit Popular, i paradoxalment han sigut ells els herois d'aquests dies, des de dins. Certament també hi ha altres protagonistes rellevants que han sigut fonamentalment el comitè d'empresa i primer la que era la presidenta Salut Alcover en tot el procés de negociació de l'ERO i després Vicent Mifsud, que ha tornat a ser el president, és a dir, Intersindical i Comissions tenen el mateix nombre de delegats i van alternant-se en la presidència del comitè d'empresa. Bé, com hem arribat a aquesta situació? Diríem, per dir-ho molt telegràficament, en els anys 80 hi ha un moviment intens al País Valencià de reclamació d'una televisió pública en valencià, de qualitat, etcètera. Hi ha l'exemple de la TV3, que arriba al País Valencià ben prompte i que permet, diguem-ne, l'adaptació de tot el parc d'antenes en un moviment espontani i popular per a poder mirar TV3 i fins i tot els blaveros, els enemics de la unitat lingüística, els secessionistes, etcètera, volen veure TV3 perquè volen veure el Barça, els partits de la Lliga, etcètera. I res, la recepció de TV3 és un instrument magnífic al País Valencià que demostra una vegada més la unitat de la llengua, la inutilitat i l'absurd de les propostes secessionistes. I en l'any 89 apareix Canal 9. El primer, diguem-ne, pecat mortal de Canal 9 és aparèixer tapant el senyal de TV3. És a dir, ocupen la mateixa freqüència
amb arguments totalment ridículs, com que tècnicament no hi havia més freqüències. Tot això ho hem desmuntat i ho hem explicat un grapat de vegades, però paga la pena recordar un poc la peripècia inicial. En qualsevol cas, en aquell moment, tot i que TV3 es perd, diguem-ne que el sentiment majoritari també era, jo no ho pensava així, però sí que era el sentiment majoritari, bueno, ara ja no cal la TV3 perquè tenim la nostra televisió, que també serà en valencià, etc. Això es va decebre d'una manera molt ràpida perquè immediatament es va comprovar que les pel·lícules no es doblaven, que tal com venien doblades al castellà, tampoc es feien en versió original, tal com venien doblades al castellà s'emetien i començar, diguem-ne, una línia, diríem, de model comercial publicitari a imitació de Telecinco i Antena 3, que eren les televisions que aparegueren d'una manera quasi immediata. Així i tot, aquella primera radiotelevisió valenciana, tant la ràdio com la televisió, presentava unes característiques, diguem-ne, prou més dignes que el que va venir després. A partir de l'any 95, i de fet en el moment que els socialistes abandonen el govern de la Generalitat, el deute de radiotelevisió valenciana és relativament baixet i la plantilla és d'unes 600 persones aproximadament, la plantilla global de treballadors. Saplana se presentava, recorde, en aquesta campanya com un gran defensor de la llibertat d'informació contra la censura del Partit Popular, del Partit Socialista en Radiotelevisió Valenciana, etc. Alguns, perquè al País Valencià sempre n'hi ha una colla de soques disponibles, alguns fins i tot li feren un poc el coixí i l'adobaren i li seguien el joc i sopaven amb ell i es reunien amb ell, etc. Alguns que suposa que no voldran que se recorde, però en fi. I res va ser arribar a Zaplana i ràpidament començar a créixer la plantilla d'una manera alarmant. Immediatament es va crear, al cap de poc, es va crear el segon canal, el punt 2, que va servir perfectament com a excusa per a traslladar a punt 2, diguem-ne, tots els que ells consideraven protosocialistes o tal, simplement una bona colla de bons professionals que havien passat proves d'accés amb criteris, diguem-ne, públics, transparents, diguem-ne, d'oposició, d'exàmens, d'entrevistes, amb representació dels sindicats en els tribunals, en fi, com es fa en tots els llocs civilitzats, d'una manera prou clara i que en cap cas havien sigut impugnats com després han sigut impugnats repetidament i amb raó algunes de les oposicions que ha fet el Partit Popular, tot i que les últimes les va fer en el 2002 o en el 2003, és a dir, fa molt de temps que no havia convocat places d'una manera formal. Aleshores, el que fa és desplaçar pràcticament a tots els periodistes que treballaven en els informatius, etc., a punt 2, alguns periodistes els posen, per exemple, a fer tasques de continuïtat, allò de fer cortinetes, aquelles de i a les 6 la pel·lícula, tal, i demà no sé què, tal. Altres els posen a esports, periodistes ben curtits en política i en política internacional, etc., els posen a esports, a més de segona divisió, etc., per a que no destorben i facin coses menors. I seria el moment de dir que a partir de l'any 96, des del primer any, els periodistes denuncien sistemàticament les manipulacions, les persecucions que estan patint dins de Radiotelevisió Valenciana. Certament, sembla que la societat estava anestesiada, que no volia escoltar o que no volia saber massa, i realment hi havia com una mena de sordina que no feia possible que allò anara més enllà de la crònica periodística durant un parell de dies en els diaris, diguem-ne, progressistes, i s'ha acabat. I a partir d'ahir s'ignorava, i clar, el que havia de seguir allí en l'empresa penant cada dia, patia
diguem-ne, el buit, el menyspreu, la persecució, etc., més o menys en silenci, no? Es va creant tota una xarxa, una conxorxa, diguem-ne, de dominació pura i dura, de caciquisme, tal, que va creixent cada vegada més i que va enrarint l'ambient. En el text que vos he posat avui en el meu blog, explique que en un període relativament breu, durant el primer mandat, hi hagué d'una manera molt ràpida 3 o 4 directors de la radiotelevisió valenciana. És a dir, entra Vicent Amarit, immediatament se'l carreguen, en posen un altre, després posen a la Genoveva Reig, que era la que havia sigut la palanganera de Saplana, la que havia sigut la cap de premsa de Saplana en Benidorm i que se l'havia dut a València, etc. És a dir, una colla de més de persones poc qualificades des del punt de vista professional i que bàsicament se caracteritzaven per la seva lleialtat al Partit Popular. Això ha sigut un model, diguem-ne, d'èxit dins de Radiotelevisió Valenciana alimentat per el Partit Popular. A partir de l'any 2000, el Partit Popular deixa de donar diners a Radiotelevisió Valenciana. És a dir, la subvenció anual que correspon a Radiotelevisió Valenciana per a garantir el servei públic, si són 70, si són 100, si són 120 milions, el que siga, el que s'acorde en el pressupost, en comptes de donar-los diners, el que fan és autoritzar-los a que s'endeuten. Això és el que comença a partir de l'any 2000. En un moment, a més, de bonança econòmica, en un moment de creixement que encara anirà a més mentre va creixent la bombolla immobiliària i en compte de posar diners en Radiotelevisió Valenciana, els que corresponen per al funcionament normal de l'any, que fan és autoritzar-los a endeutar-se de tal manera que això explica perfectament els 1.300 milions d'euros de forat. 1.300 milions d'euros, que no és broma, no ens ho podem quasi ni representar, encara que ja estem tan acostumats als milers de milions d'euros de la banca i de tots aquests desgavells que ja, diguem-ne, que ja ens manegem en una certa habilitat amb aquestes xifres. Però bé, els 1.300 milions d'euros que es deuen a la banca alemanya, sobretot, i també a alguns bancs espanyols. Deute que probablement estarem pagant durant un parell de dècades, tots els valencians. Bé, jo moltes vegades he dit que si almenys tota aquesta abocar de diners haguera servit per a fer televisió, probablement tindríem l'arxiu audiovisual més important del món i tindríem una de les televisions més competitives que hauria produït una més gran quantitat de ficció, etc. Però no tenim res de tot això. Hem tingut una producció molt mediocre, realment no hem tingut pràcticament ningú èxit televisiu rellevant, llevat de l'Alqueria Blanca i de consum domèstic, no és comparable, per exemple, a Polseres Vermelles, que és un èxit televisiu a nivell internacional, que es ven a altres cadenes, etc. Això no ho hem tingut en cap producte de Radiotelevisió Valenciana. I el que sí que hem tingut ha sigut el trist mèrit d'haver desenvolupat, no diria inventat, perquè això ja estava inventat, haver desenvolupat en televisió el model groc, en allò del tòmbola, que va tenir molt d'èxit, i d'allà vingueren, diguem-ne, els tomates, el sàlvame i tota la porqueria televisiva que encara predomina en algunes cadenes espanyoles. Bé, tot aquest desori va creixent d'una manera exponencial, va creixent el deute, va creixent l'arrogància del Partit Popular, el director general Pedro García se l'encausa
per el tema Gürtel, la visita del papa, etc. 7 milions d'euros destinats per Radiotelevisió Valenciana a la visita del papa se converteixen en 3 milions i mig d'euros per a Gürtel, dels quals mig milió d'euros directament a la butxaca del director general, Pedro García, un senyor de títol periodista i que tenia una botiga d'electrodomèstics en Alzira. I fa tot aquest carrerón dins del Partit Popular. Va haver de dimitir precipitadament, ha estat amagat, ha estat desaparegut del mapa, sembla que treballava per a Cadena 13, és a dir, per a la COPE, els bisbes es veu que ho arrepleguen tot, perquè tenen aquest do del perdó, i ho arrepleguen tot. I bé, després de Pedro García i de tot l'escàndol de Gürtel i la visita del papa, ve com a director general López Jaraba. López Jaraba és un personatge especialment sinistre amb el qual jo he tingut que bregar des del Consell d'Administració de Radiotelevisió Valenciana, un personatge que desembarca en València com a delegat del diari ABC. És el responsable d'ABC, és un madrileny que, a més, molt orgullós de que Radiotelevisió Valenciana retransmetera corregudes de bous, que tienes tú contra los toros, me deia a mi, tonteries. Però, en fi, dona un poc alguna pista de les característiques, diguem-ne, xulesques del personatge. López Jaraba treballa en ABC fent la feina habitual dels grups de la dreta mediàtica, que és fer-li la onada al Partit Popular, fa mèrits i Camps el posa a dirigir el 924, el canal de notícies, quan posen aquest tercer canal. El posa de director allà i en dimitir Pedro García el posen de director general. És un dels casos, n'han hagut a cabassades, del menyspreu del Partit Popular a les normes, a les lleis, als criteris amb els quals s'ha de fer les eleccions, la tria de directors generals, etc., perquè el nomenament de Pedro García ja el feren burlant els criteris de que ha de ser una proposta del Parlament i després ratificat per el Consell d'Administració. Els aleshores consellers del Partit Socialista presentaren un recurs, un contenciós administratiu, el guanyaren, però quan guanyaren Pedro García ja no era el director, ja era Jaraba. A la segona vegada amb Jaraba feren exactament el mateix, però ja no valia la pena ni presentar un contenciós, perquè presentar un contenciós per guanyar-lo al cap d'un any i que a més no tinga cap conseqüència, és a dir, és un dels problemes més tristos de tot el que està passant. Quin és el paper, diguem-ne, d'obligació de compliment de les lleis per part d'aquest govern, perquè ho hem vist ara finalment també amb l'ERO, el Tribunal Superior de Justícia els ha dit claríssimament: vostès han vulnerat els drets fonamentals dels treballadors i aleshores, no contents en haver vulnerat els drets fonamentals dels treballadors, han decidit vulnerar els drets fonamentals de tots els valencians, privant-nos d'un dret bàsic com és el dret a la informació i més en la pròpia llengua, etc. Però ho dic perquè és un dels detalls de com, d'alguna manera, ens ha generat, diguem-ne, en la confrontació política una certa sensació d'inutilitat o d'absurd el recórrer a la justícia, sobretot per la via del contenciós. És a dir, veurem si per la via penal, perquè jo he presentat algunes denúncies a la Fiscalia per la via penal, veurem si per la via penal la Fiscalia s'atreveix a fer alguna cosa. Però el que és la via del contenciós és una via lentíssima. A més, el ministre Gallardón ja s'ha encarregat a més de que siga cara i que, per tant, és una mesura dissuasòria també per a que la gent pleitege. I el cas és que amb Jaraba, diguem-ne, tot va encara a pitjor. És a dir, és una dinàmica molt degradada, posa
posa de director d'antena a un tipo que, Lázaro Quintela, que se porta d'Intereconomia, que damunt té la gossadia en un Consell d'Administració, quan jo li dic, però bueno, quina falta mos fa un director d'antena portat de Madrid que no coneix res de la realitat valenciana, com va fer aquest tipus funcionar esta tele i incrementar l'audiència? Tiene un currículum excelente, no sé què, solta allí 4 rotllos, ja lo veràs, ja veràs tu. Ja veràs tu és que si estàvem en el 5, doncs quan aquest home se'n va anar estàvem per baix del 4, d'audiència. És a dir, però clar, és aquesta impunitat que arriba l'home aquest, no fa res, simplement és una manera de donar-li un bon treball molt ben pagat per no fer res pràcticament, enfonsant una cadena pública i aquí no passa res. I abans que se'n vaig a Jaraba, tots els seus col·locats els despatxa. I els despatxa per a que puguen cobrar els finiquitos. Perquè, clar, si se n'hagueren anat quan ell presenta la dimissió, se'n van com a càrrecs de confiança i no tenen dret a finiquitos. Però si són despatxats abans, tenen dret a una sèrie d'indemnitzacions d'acord amb el contracte. És a dir, les corrupteles arriben a tots els nivells. Aquest personatge sinistre, el Quintela, tan sinistre com Jaraba, és el que ens porta 3 magnífics documentals, així se presenta, un documental sobre el Chuche Garzón, un altre documental sobre Rubalcaba i un altre documental sobre el GAL. 3 documentals que una volta analitzats poden valdre 1.500 o 2.000 euros a un preu de mercat pagant-los bé i que Radio Televisió Valenciana els compra per 600.000 euros. Damunt, després hem esbrinat, hem sabut que aquests 3 documentals ja havien sigut emesos per Intereconomia. És a dir, no tenien ni la característica de ser rigorosament estrena. Un autèntic despropòsit. Damunt, el dia que anaven a estrenar-ne un, el del GAL, precisament és el dia que ETA anuncia la treva indefinida, amb la qual cosa era un autèntic despropòsit i un absurd que eixa nit precisament tragueren el reportatge sobre el GAL que finalment no emeteren. Només han emès el del Chuche Garzón. Els altres 2 se'ls han guardat, ja no s'emetran mai. En el nou Consell d'Administració vam decidir que aquests documentals no se pagaven, no s'han pagat, no se pagaven, però probablement ara, quan han tornat les coses a la vella escola corrupta del Partit Popular, probablement ara es pagaran. Bé, amb Jaraba és tot un autèntic despropòsit. Cada vegada que se demanen explicacions, contractes, documentació, etc., la resposta sempre és que els contractes estan sotmesos a condicions, a clàusules de confidencialitat, etc. Cosa que era absolutament falsa. Però tornem al mateix. Què fas? Te'n vas a un xutxe per a que te doni la raó d'ací un any, quan aquest contracte ja te dona igual, perquè ja te n'han fet 50 més grosses. És a dir, aquesta és l'estratègia que ha seguit sistemàticament el Partit Popular. Bé, la negociació de l'ERO va ser un autèntic desgavell, un autèntic despropòsit, no hi hagué ninguna negociació realment, i per això la sentència del Tribunal Superior de Justícia dona 12 raons en les quals insisteix sobretot en la nul·la voluntat de negociació per part de l'empresa, amb, a més, maniobres d'engany, maniobres dilatòries, no presentar en cap moment un llistat dels afectats. Jo, com a membre del Consell d'Administració, no he vist mai un catàleg de llocs de treball. Un catàleg de llocs de treball, que és una cosa elemental que ha de tenir qualsevol empresa. En el procés de l'ERO els tornen a demanar a tots els treballadors, els tornen a demanar que diguen la seva titulació, els seus mèrits, etc. Coses que és evident que qualsevol empresa ha de tenir dels seus treballadors, almenys en el moment en què entraren i
aportaren una sèrie de mèrits i de títols per a poder accedir a aquest lloc de treball. Haguera tingut sentit que els hagueren dit qui hagi fet cursos o hagi tret alguna altra carrera i pense que això s'ha de tenir en compte a l'hora de baremar-lo, que ho diga, però tornar-los a demanar tot i tal era un autèntic despropòsit. I aleshores li diria, és que esteu incomplint la llei, és que és la teua obligació com a director general disposar de tota aquesta informació, no pots demanar-la als treballadors. I és que ni miraven a la cara, és a dir, este senyor simplement acatxava el cap i feia com que li feia mal el cap, se prenia uns polvets i tal, se feia la víctima i ja està, i no contestava res. Un dels casos, en aquest sentit, més fastigós i més repugnant va ser el cas de Vicente Sanz. Vicente Sanz era l'home fort dins de Radio Televisió Valenciana, el cap de recursos humans, era el que havia sigut sorprès amb Zaplana en la cèlebre conversa en el cas Naseiro dient ara nos vamos a forrar. Pues el Vicente Sanz, que en aquest moment era el president del Partit Popular en la província de València i després d'això calia posar-lo en un segon pla i aleshores l'envien a la tele i se converteix allí en l'amo i senyor, el contratista, el que monta el sindicat USO al seu servei, etc. Vicente Sanz, per històries d'abusos sexuals a periodistes que eren coneguts, és a dir, a mi ja m'ho havien dit feia temps que determinades periodistes se posaven molt nervioses i s'espantaven quan les cridaven al despatx de Vicente Sanz i així plorant, etc. Eren coses sabudes però ningú feia res. Finalment, les periodistes, 3 periodistes damunt de la seva òrbita, és a dir, xiques de dreta, alguna d'elles militant d'USO, sindicat que en compte de defensar-la va defensar a Vicente Sanz fins al final. Pues 3 d'aquestes xiques al final no aguantaren més, tenien proves, tenien vídeos gravats, etc. i presentaren denúncia en el jutjat. Quan presentaren denúncia en el jutjat va ser quan ens assabentàrem, primer, que aquests vídeos, Lola Johnson, directora de la televisió en aquest moment, i López Jaraba, el director general, havien vist aquests vídeos 10 dies abans de que les periodistes presenten la denúncia. Veuen els vídeos i no fan res. Per activa i per passiva, a López Jaraba se li va preguntar en el Consell d'Administració, en la Comissió de Control de Radiotelevisió Valenciana, per què no va fer res vostè en aquests 10 dies? I no hem aclarit mai res. És a dir, no ha contestat mai, però és sabut perquè els periodistes ho han declarat i s'ha sabut que van rebre aquests vídeos, hi ha testimonis de que se tancaren en una cabina López Jaraba i Lola Johnson a veure els vídeos. Lola Johnson després d'això va ser premiada com a consellera de Cultura. Les coses van així en el Partit Popular, allà a València. I el cas és que probablement, com encara no s'acaba la cosa, quan siga jutjat el cas de Vicente Sanz, que està acusat formalment d'abusos sexuals i és presó, és a dir, és un delicte greu, probablement després és quan se pot reclamar el delicte d'encobriment per als responsables de l'empresa, etc. Però això vindrà després, però vaja, que la batalla amb López Jaraba no s'ha acabat ni molt menys. López Jaraba també ha sigut denunciat davant del jutge per el cas de Triskel, que era la productora dels vídeos aquells que vos dia de Quintela, els documentals aquells que no tenien cap interès, és que estaven fets a base de retalls de premsa i entrevistetes a personatges no especialment rellevants. Per tant, era una cosa que ens posem a fer-ne i ne fem 3 al dia, si és precís, del tema que vulguin. Comencem a tirar de meroteca, una cosa molt... Bé, el cas és que ha sigut tot molt precipitat, molt ràpid, durant el mes de novembre, la resolució del TSJ, la nul·litat de l'ERO,
la resposta immediata per part de Fabra en el mateix dia dient tanquem, que ha sigut una cosa que primer costava d'entendre, després crec que anem entenent que era el que tenien clar des de fa molt de temps, sobretot quan la nova directora general, Rosa Vidal, la que posaren, no els havia eixit com ells esperaven. La gran sorpresa de tot això, que ha precipitat este final, ha sigut Rosa Vidal. Rosa Vidal és una advocada de l'Estat, una xica de Castelló, d'un poblet de Castelló, que té una característica molt especial per estar en l'òrbita del PP. És honrada. Li agrada complir la llei, se ho creu. Aleshores, el Partit Popular va fer una llei de radiotelevisió valenciana contra tots, però ella la va agafar i la va fer complir. I la va fer complir més enllà de lo que dia la llei, perquè en el contracte programa no se dia que tota l'externalització havia de ser de servei públic i no se dia que havia de ser tota en valencià. I ella posa unes condicions molt difícils a les empreses amigues del Partit Popular. I és que tot el que havien de fer ho havien de fer en valencià. I que el 70% de la gent que contractaren aquestes empreses de l'externalització, el 70% del personal havia de ser personal amb reconeguda experiència en el sector audiovisual valencià. No podien dir, havien de ser extreballadors de radiotelevisió valenciana, però que quasi ho deien. Amb la qual cosa, això haguera significat, i haguérem estat batallant contra això, perquè haguera significat treball precari, tornar els treballadors via les empreses externes, etc. Però en qualsevol cas, tot en valencià, i damunt posa una xica, Esmeralda Velasco, de cap d'informatius, que havia estat en València, en Antena 3, no ho havia fet malament en el temps que havia estat en València, i tant una com l'altra no se deixaven governar. És a dir, allò de la trucada de telèfon no funcionava. I això Rosa Vidal, diguem-ne, m'ho ha contat personalment, ho hem parlat més d'una vegada, el vicepresident Císcar estava molt rabiós perquè quan Fabra finalment decideix que siga Rosa Vidal és contra Císcar, que tenia el seu candidat, i bueno, ahir n'hi ha tota una història interna i terrible del Partit Popular, però el cas és que Rosa Vidal no es deixa mangonejar en el sentit de les notícies, no accepta que li diguen què ha de ser notícia, què no, etc. Comença a aparèixer en una certa normalitat l'oposició en els informatius i s'entrevista en normalitat als síndics dels grups parlamentaris de l'oposició, cosa que no havia passat mai. De fet, alguns diputats el dia del tancament era la primera vegada que entraven en el plató, o sigui que era ben significatiu, i bueno, fa el contracte programa, comença a ajustar i realment aconsegueix el que no s'havia aconseguit mai, jugant net i controlant, etc. Té tot un equip de gent que ha portat de fora, que estan treballant bé i presenta els comptes cada mes al Consell d'Administració, cosa sorprenent perquè no havíem vist mai els comptes de Jaraba, cada mes presenta els comptes clars i ben informats, i ens dona tota la informació que demanem. Allò és una meravella. No ens ha donat temps a tant com haguérem... És a dir, hem demanat documentació, de contractes, de tal, i ens ho ha anat donant tot. Tot el que demanàvem ens ho ha anat donant. Però no ens ha donat temps a tot. És a dir, jo estava a punt de pillar, per exemple, tota la història de la roda de les televisions de les editorials de música, de les GAE. Tota la maniobra tèrbola, que ahir n'hi ha molt. Vaig veure els contractes, i després ja va vindre la seva dimissió, etc. I aquests contractes no vaig arribar a tenir fotocòpia dels contractes i no vaig arribar a tenir el que vaig demanar, i ara totes les factures que s'heu creuat amb les GAE, tot el que ha pagat les GAE, etc. Perquè allí ja vaig poder comprovar, cosa al·lucinant, que ninguna de les editorials de música portava ni un sol
disc, ni grup, ni cantant, ni res en valencià. Ni un. Tot era copla espanyola, multinacionals, etc. És a dir, era un element interessant per a denunciar i per a aclarir tota la màfia, que de fet és el que li va costar el càrrec a l'Anton Reixa, que va durar ben poquet en la direcció de l'ESGAE, això de la roda de les televisions. Bé, però ho poso com a exemple d'un moment de claredat, de transparència, en el qual semblava que les coses anaven a posar-se, diríem, a un nivell educat, civilitzat, europeu, per entendre'ns, de controvèrsia ideològica, d'estar en contra de les externalitzacions, de denunciar que els treballadors estan treballant fent la mateixa feina i cobrant menys, tal, és a dir, de debat, però no d'autèntica porqueria de pinxos, que és el que immediatament s'ha tornat. És a dir, a partir d'ahir, quan Rosa Vidal i tot el seu equip dimitixen i els altres membres del Consell d'Administració, a proposta del Partit Popular, també dimitixen, jo entenc que és perquè se senten estafats per el seu partit, és a dir, ells havien anat allí sempre dient amb la il·lusió de fer una nova etapa en Radiotelevisió Valenciana, però no tenen prou, diguem-ne, molla com per a enfrontar-se al seu partit i, per tant, l'opció que prenen és la d'anar-se'n i deixar-ho tot penjat. Ahir hi hagué una crisi interessant, que va durar ben poc per l'opció pràcticament militar, el decret que va dictar immediatament el Consell, i hem arribat a aquesta situació que realment jo sintetitzaria, per donar-vos ja la paraula a vosaltres i que xerrem tots, jo sintetitzaria de la següent manera. La primera idea, al Partit Popular ja no li servia de res Radiotelevisió Valenciana des del punt de vista de l'expoli, des del punt de vista de continuar xuplant com una sangonera dels recursos públics a través de Radiotelevisió Valenciana. En la situació de crisi econòmica i en els 1.300 milions d'euros de deute que havien generat, no podien continuar per ahir perquè estan estrangulats econòmicament. Per tant, hi ha un factor en aquest sentit. Després, damunt els ha fallat qui hauria d'haver conduït una nova etapa de Radiotelevisió Valenciana sense arribar, diguem-ne, als extrems d'honestedat que no se li esperaven i que, per tant, també generava problemes. Després, un altre aspecte, la nul·litat de l'ERO, la derrota contundent davant dels tribunals de justícia, que els ha generat una resposta xulesca, desafiant, una resposta de macarra de barri, no de governant, no de persona responsable políticament que almenys ho pensa una setmana. Se pren uns dies per a reflexionar quina és la millor opció i ho consulta en els seus experts. Tingueu en compte com va la cosa, que la directora general es va assabentar que anaven a tancar Radiotelevisió Valenciana mentre esperava en el Palau de la Generalitat a ser rebuda pel president. I quan entra a parlar en el president, quan està parlant en ella, li dona per fer, li diu, vamos a cerrar. Rosa, vamos a cerrar. Així. No és que li diu, què et sembla si tanquem o tal, hem pensat que... No, li ho dona per fet. I damunt, quan estan parlant, la talla perquè li crida per telèfon un director de diari. És a dir, és un pobre home que se sent feliç perquè un director de diari li crida per telèfon i és capaç d'interrompre la conversa amb la seva directora general per a atendre la trucada del director de diari. És així de ridícul. Això només un pobre d'esperit se rebaixa siguent el president de la Generalitat. Per favor, és que és humiliant per a tots els valencians que un president actuï d'aquesta manera. Però no només això, sinó que és que després se repeteix la jugada. En l'últim Consell d'Administració,
Quan han nomenat, suposo que ho heu seguit una miqueta, quan han nomenat els peleles estos que han durat 15 dies, un director general i 4 consellers que se tragueren de la mànega en un decret llei i tal, en l'últim Consell d'Administració que fèrem amb aquesta gentola, estàvem parlant i en aquest moment és quan s'anuncia per part del vicepresident Siscar, dimarts de la setmana passada, que no accepta la negociació dels sindicats. Aleshores, ens assabentem nosaltres i li diguem al director general: estem així perdent el temps, no trau trellat ninguna reunió ni res, vosaltres no sou ningú i això és una pressa de pèl. S'ha acabat, on anem? Ells no sabien res. És a dir, tornem a lo mateix. El vicepresident no té ni el detall de cridar-li per telèfon al director general que han posat i dir-li: escolta, anem a contestar-los que no, estigues previngut perquè igual s'enfaden o el que siga. No, ens assabentem nosaltres primer perquè a nosaltres ens ho diuen els sindicats quan reben la comunicació. La cosa més cutre, per a que vos situeu el nivell tenim un problema ja en el llenguatge per a poder qualificar, més que per a qualificar, per a poder desqualificar amb contundència. Però fixeu-vos en l'anècdota perquè és d'aquelles que no té pèrdua. Estem allà reunits esperant que doni una resposta el vicepresident Siscar a una proposta econòmica que ha fet el sindicat, de la qual el conseller d'Economia no sap res. I ho declara. Ho declara, el conseller d'Economia diu: no, això jo no ho he portat, jo no sé res d'això, això el vicepresident. I ja la primera. Quin consell. Però és que la cosa més grossa és que durant el cap de setmana, estem parlant de dimarts, el divendres anterior a mi me truquen per telèfon com a membre del Consell d'Administració i me passen l'encàrrec des de la direcció de Radiotelevisió Valenciana, l'encàrrec de el president s'ho està repensant, mira si els teus poden fer una mica de bondat, hem de preparar-li una pista d'aterratge al president, perquè clar, com s'ha posat tan xulo, diguem que tanca i tal i que qual, doncs ara hem de buscar la manera, si vosaltres no demaneu la dimissió, si digueu, mira, doncs bé, és intel·ligent això de fer marxa enrere i tal, doncs hi hauria alguna possibilitat de negociar. És a dir, se'ns estava demanant que no pressionàrem, que d'alguna manera afluixàrem, que no mobilitzàrem a la gent, i jo faig la meva part de la faena, cride a Enric Morera, cride a Mònica Oltra, els explique la conversa, que a més ara se pot contar ja perquè se mereixen que se sàpiga tot, però és d'aixes converses que se comença dient: jo no t'estic cridant, jo no t'he dit res, algú que no m'ha cridat m'ha dit, pam, se compta i ja està, i feu el que vulgueu i ximpum, no? Però vull dir, és l'indicador de fins a quin punt són capaços d'arribar, de miserabilitat, és a dir, joc brut fins al final, per enganyar-nos, òbviament, per a pegar-nos-la com uns xinos, és a dir, els sindicats han fet un esforç. Vicent Mifsud, el president del comitè d'empresa, ho ha dit molt clar, és que encara que els haguérem oferit fer la ràdio i la televisió gratuïtament, hagueren dit que no. Per tant, la qüestió no és econòmica, és a dir, ells tenien un pressupost d'acord al contracte programa i els sindicats han agafat i han dit, val, quants diners són? 70 milions? D'acord, doncs en aquests 70 milions anem a veure com ho podem fer. I treballaren, se passaren tot el cap de setmana treballant amb els tècnics economistes de la casa, amb els economistes dels sindicats, etc., tots treballant per a ajustar una oferta. Dilluns de matí a primera hora li la portaren al vicepresident. Una oferta encara a ulls, ben feta, etc., que significava sacrificis importants i que significava que
fins i tot rebaixes de salari de prop del 40%. És a dir, estaven disposats a tot per mantenir, i a més la promesa per escrit, que no pleitejarien en els tribunals i que hi hauria pau sindical fins a 2015. I no han volgut. No han volgut, i aquest és l'últim argument que jo afegiria, perquè a partir d'ara, com menys finestres informatives hi hagin, per al Partit Popular millor, perquè no tenen ninguna bona notícia que donar. Tot el que va venir del Partit Popular van a ser desgràcies, sobretot al País Valencià. Està el cas Blasco, continua el cas Gürtel, està el cas Urdangarín, que també cueja. Avui el Tribunal Constitucional li ha donat la raó a Esquerra Unida i Camps haurà de comparèixer en una comissió de les Corts. És a dir, tot va a ser un despropòsit darrere d'un altre i un escàndol darrere d'un altre. De tal manera que com menys finestres n'hi hagin, millor. I damunt, tancant Ràdio Televisió Valenciana, que ja no la controlaven, doncs bueno, el que queda en gran mesura és mitjans de la dreta. I bueno, i a més ja ho sabem que la premsa tampoc la llegeix massa gent i que ja no té la transcendència que pot tenir la televisió. En aquest mes, molta gent que només veia Ràdio Televisió Valenciana s'han assabentat que Carlos Fabra era un lladre. Hi havia gent que no ho sabia, gent d'aquella que només veu Ràdio Televisió Valenciana, gent gran, etc., que mira l'oratge, les pel·lículetes i tal, i de sobte s'han enterat de moltes de les porqueries del Partit Popular que, des que anunciaren que tancaven Ràdio Televisió Valenciana i va dimitir la directora general i tot el seu equip, des del dia 7 de novembre, del 7 al 29 de novembre, ha hagut 22 dies de llibertat informativa com no s'havia vist en la vida. I si vos sembla, jo crec que ja vos he fet ahir una semblança del cas. Fins a quin punt, aquesta amenaça, fins a quin punt realment pagarà el desastre aquest? O s'iniciarà una altra vegada allò... És possible. I això quedarà com tants altres casos han quedat, no? Passarà una altra legislatura i... Quedaria així si ells continuaren governant en 2015 i pogueren tapar-ho tot. Per tant, hi ha possibilitats. Hi ha possibilitats perquè quan hi ha un dany econòmic tan greu a una empresa per part de la Junta General d'Accionistes, i en aquest cas és l'accionista únic, és el Consell de la Generalitat Valenciana, això implica responsabilitats patrimonials de la Junta d'Accionistes. Però, clar... La presideix el president? Sí, és el Consell, són els propietaris i és la... Sí. És soci únic i és el president de la Generalitat, és el que presideix la Junta d'Accionistes. Aleshores, això n'hi ha 4 anys per a poder denunciar-ho i això només pot fer-ho la pròpia Junta d'Accionistes. Per tant, en el moment en què canvia el govern, la Junta d'Accionistes denuncia a la Junta d'Accionistes anterior. Creus que ho faran, això? Sí. El PSOE que s'ho pinte com vulga, però com el PSOE no tindrà prou vots per a governar, el PSOE ho espavila o ho tindrà molt malament. Les coses en aquests moments estan molt clares en aquest sentit. I Morera, en aquesta intervenció, pràcticament semblava un disc ratllat, perquè només feia que repetir això, però jo crec que va fer molt bé en insistir i en que els quedara ben clar. I, de fet, tots consultaren en els seus advocats i ara l'advocacia de la Generalitat diu que això no és cert, que en qualsevol cas qui hauria de pagar és el Consell d'Administració, però tornem a un nivell d'incompetència al·lucinant. És a dir, el Consell d'Administració que aprova l'ERO, tots els consells d'administració regulats per la llei anterior, la llei del 84, no tenen competències econòmiques i, per tant, no se'ls pot descarregar a aquests consells d'administració la responsabilitat. Qui aprovava els pressupostos era el director general i qui els acceptava era el soci únic, la Generalitat. I el Consell d'Administració ni aprovava els comptes ni els revisava, no tenia aquestes competències. Per tant, al Consell d'Administració no se li pot reclamar això
Jo no sé com els advocats de la Generalitat diuen aquestes tonteries, perquè és molt semblant a quan tota l'aprovació de l'ERO i tal i que qual, que pràcticament tot el que els vaig dir jo el fatídic 21 d'agost de 2012 en què aprovaren l'ERO, fil per randa ho ha reproduït el Tribunal Superior de Justícia. I allà me digueren tots que jo era un boig, que no tenia ni idea, que estava totalment equivocat, que això que dia era una barbaritat i tal, i m'ho dien tipus que són advocats, i que són del PP. O sigui, Miquel Domínguez, el de la policia de València, que era el president del Consell d'Administració, un tal Barcala, que és regidor en Alacant, en la Sònia Castedo, és a dir, una pandilla, per no dir coses més lletges. I sí que n'hi ha possibilitats, i bueno, precisament, no sé, suposa que ho trauran demà, jo trauré en la premsa local, perquè això és per a treure-ho en la premsa local i acollonar, un article titulat El liquidador, i que va dedicat al senyor Antonio Hervás García, que és el liquidador. Este senyor és el que era el liquidador de l'ENS, RTBB, el que havia sigut el controller de Radiotelevisió Valenciana, l'anterior, és a dir, el que portava tots els comptes i el que filtrava tot. I ara l'han fet també el liquidador de la nova empresa, de la que tanquen. Amb la qual cosa, aquest senyor en aquest moment concentra totes les competències del director general i del Consell d'Administració, que estem cessats. I per tant, té una gran responsabilitat en la custòdia de documents, té una gran responsabilitat en el manteniment del valor i dels recursos de l'empresa, que no se deterioren, etc., i una gran responsabilitat en, si els trau a la venda, traure'ls a uns preus que no siga regalar-ho als grups d'extrema dreta espanyols que els van a fer un regal d'equipaments i de tecnologia, etc. N'hi havia equipaments que encara no estaven ni estrenats. L'estudi per a l'informatiu havien fet un equipament nou que estava per estrenar. Aleshores, clar, aquest senyor ara l'hem de vigilar de prop i que senta el nostre alè ahir al Bascoll, saps? I que tinga por. Que tinga por perquè tindrà responsabilitats econòmiques i penals. Una de les notícies que ha corregut aquests dies, que a mi no em pot menys, és que han tingut pressa a tancar RTBB per amagar proves del cas Gürtel. És possible? No, perquè les proves del cas Gürtel ja se les havien endutes. És a dir, la directora general, que no ha pogut contar molt, perquè això està sota secret de sumari, sí que ens va dir que se li havia demanat del jutjat tot un seguit d'informacions i que ella les havia facilitades. Després d'això, i quan anunciaren que anaven a tancar, durant 2 dies la policia judicial estigué en Radiotelevisió Valenciana recollint documentació i s'emportaren 2 ordinadors. És a dir, que tot allò que necessitaven per al cas Gürtel jo crec que ja ho tenen. El que passa és que ara n'hi ha una gran quantitat de contractes. Per exemple, jo sé que un diari de Madrid, ho deixarem així, perquè com estem gravant-ho i tal, jo sé que un diari de Madrid ha facturat 14 milions d'euros a Radiotelevisió Valenciana per tota una sèrie de programes mediocres que no ha vist ningú. Jo mateix, quan vaig agafar la llista de programes que me passaren, no me sonaven de res. I mira que jo he estat sempre pendent de Radiotelevisió Valenciana des del primer dia, quan feren la llei, abans de començar. 14 milions d'euros, però no tinc ningú contracte. Damunt d'aquests contractes ara estan en una nau, que no estan allí mateix, sinó que estan en una nau on se custodia la documentació que ja fa uns anys que tal. I clar, si els tècnics ara demanaven un contracte, ara si algun tècnic demanava un contracte de l'any 2008 i després aquest contracte apareixia en premsa, estava més car que l'aigua que havia sigut ell. Amb la qual cosa, vull dir, de la mateixa manera que és complicat filtrar-ho, també per a ells és complicat destruir-ho, perquè avui dia, amb els sistemes digitals,
Els contractes estan en diferents llocs, en diferents suports, estan en la sindicatura de comptes, en la Conselleria d'Hisenda, en els registres de la pròpia Radiotelevisió Valenciana. I, per tant, molta conxorxa s'hauria de fer per a destruir totes les pistes sobre les seues pràctiques corruptes, que han sigut moltes. Sí, ja ho sé, se va cremar la nau on guardaven tota la documentació. Ja, bueno, però per això estem ja advertint i vigilant en aquest sentit. Hi ha una gran quantitat de coses lamentables, jo què sé, Isabel San Sebastián i el pájaro el rojo, que venien a fer programes de debat, que cobraven 1.000 euros per cada visita. Encara no hi havia AVE, venien en avió, que també se'ls pagava, dormien en un hotel de 5 estrelles, l'endemà anaven a dinar en el president, i tot això ho pagàvem tots. Damunt, el Rojo i la Isabel San Sebastián feien un programa en Intereconomia i el gravaven en Radiotelevisió Valenciana. Aprofitaven les cabines i des d'ahí feien el programa per a Intereconomia, sense cobrar-los res, evidentment. Jo he denunciat a la Fiscalia els contractes de les TDTs autonòmiques privades que estan emetent a través de la xarxa pròpia de Radiotelevisió Valenciana i que, en compte de pagar, com se paga a través d'Abertis, aproximadament $500.000 d'euros l'any per usar la xarxa, fan un acord de reciprocitat de publicitat amb Radiotelevisió Valenciana, és a dir, TDTs que no veu ningú, que tenen una audiència de no arriba a l'1%, com poden pagar en publicitat el preu de la transmissió del senyal? Haurien d'estar fins a l'any 3000 fent publicitat de Radiotelevisió Valenciana per a pagar realment. És una burla, és una enganyifa, però lletjíssima més no poder. Jo això he portat els contractes i tota la informació a Fiscalia i sé que el fiscal ha demanat més informació de factures, etc., que la directora general li ha facilitat i a veure si per fi una vegada la Fiscalia tira endavant. Tingueu en compte que el cas Blasco se va destapar així, per una denúncia a Fiscalia. Vull dir que cal mantenir l'esperança de que podem encara, com a mínim, recuperar alguna cosa i fer-los pagar tot el que tinguen que pagar. I sobretot ara és molt important que tinguin por de desballestar i vendre els equipaments, de vendre la xarxa, etc. Que tinguin por. Sí. Però com s'articulava aquestes pràctiques? És a dir, com passaven d'aixòs contractes de direcció general que siga a l'àmbit de treball? Després de crear grups, no sé. No, a través dels sicaris, a través dels CAPs. És a dir, diguem-ne, hi ha un principi general dels estudis de comunicació i és que la professió s'aprèn per osmosis, és a dir, per contacte, no? Que els periodistes, quan porten una temporadeta en una redacció, més o menys internalitzen les pràctiques que són acceptades i les que no són acceptades, etc. Tot el món sap moure's en aquest sentit. Qui no vol tindre problemes ja sap com ha de titular, què és el que ha de fer, què és el que ha de destacar, què és el que ha d'evitar, etc. I qui no és fidel a tot això se li comença a notar, és que se li nota en la cara i tot, i aleshores van apartant-lo i ràpidament el canvien de destinació, el posen en un altre lloc i ja està. Però clar, ahí estava, per exemple, Pau Pérez Rico, que era el cap d'informatius i el que ho controlava tot, que ara és el cap del Corte Inglés en València, que era l'esbirro perfecte, i evidentment aquest senyor ho tenia tot controlat i a tots els periodistes. Però clar, si tu tens una redacció que tots són criatures acabades de sortir del centre privat
de la Universitat Cardenal Herrera, que porta el nom d'un general feixista. Feixista perquè aquest general feia lloances a Hitler, no és que jo estiga... I ara el seu nom presideix una universitat, que és una cosa prou demencial. Realment, més enllà del manifest de voluntat de Bellesa, quines possibilitats n'hi ha atesa la situació econòmica de la tele, de la Generalitat, etc. Bueno, un servei públic d'informació i comunicació de caràcter universal al que tinguen accés tots els ciutadans i que, per tant, puguen tenir en les seues pantalles, és un deure dels governants i és una obligació que hem contret i que ho hem dit claríssimament, diguem-ne, els tres partits de l'oposició. Tots són conscients, i els sindicats també, que una plantilla de 1.800 persones, que era el que hi havia, no és operativa i no té sentit, perquè, a més, recordeu que vos he dit que quan cauen els socialistes hi havia 600 persones, és a dir, és que el Partit Popular va triplicar la plantilla. Però, a més, en l'esforç que havia fet els sindicats per a la negociació, la plantilla s'anava a quedar en unes 1.000 persones. I això és una quantitat ja prou més operativa. Jo crec que en una plantilla que pot oscil·lar entre 800, 700, 900, per ahí pot estar la cosa, se pot fer una molt bona ràdio i una molt bona televisió, però crec també, i aquest és el desafiament més important que tindrem, que no té sentit, no té cap sentit, això de moment només estic dient-ho jo, però és lògic que ho diga jo, que conec aquestes coses, no té cap sentit tornar a fer una ràdio-televisió amb un model industrial del segle XX com una gran fàbrica a la qual van cada dia un grapà de gent a treballar, fitxant, entorns, etc., que és el model del segle XX. Això avui dia no té sentit. Avui dia té sentit una estructura en xarxa molt més àgil, molt més ràpida, molt més connectada i interconnectada a través d'internet, amb equips distribuïts per tot el territori i equips especialitzats en economia, en esports, etc., i sense necessitat d'estar reunits una caterva de persones en unes redaccions i en taules, etc. En fi, el model del segle XX no té sentit. I, per tant, això ho haurem d'inventar, això ho hem de començar a pensar, ho hem de començar a treballar i a perfilar per a generar la nova radiotelevisió valenciana del segle XXI. Si el Partit Popular se'n surt de fer desaparèixer, diguem-ho així, el material i les instal·lacions de la radiotelevisió valenciana, si després canvien les majories i es vol reiniciar una altra vegada, des del punt de vista del material i instal·lacions, com podrà funcionar això? Anem a veure. El material que haurà desaparegut costa molt. Sí, bueno, i això se perseguirà. Primer, això hem de donar la batalla, perseguir i vigilar per a que no ho puguem fer o per a que quede constància de les males vendes, dels mals contractes que fan, etc. I després, quant a l'edifici, les instal·lacions, no ho van a tenir gens fàcil, perquè aquest edifici té un nivell de protecció per part de l'Ajuntament de Burjassot i, afortunadament, l'Ajuntament de Burjassot no el controlen ells. L'Ajuntament de Burjassot, diguem-ne, és el model ja del tripartit. I en aquests moments l'alcalde de Burjassot és de Compromís. Vull dir que, ja m'ho va explicar Jordi Sebastià, l'alcalde de Burjassot, i em va explicar que aquests terrenys estaven cedits i estaven en unes condicions especials perquè han de ser dotacions públiques i, per tant, això no es pot privatitzar. Només se pot usar
per a dotacions públiques. En cas de que volgueren privatitzar-ho, aleshores l'Ajuntament denunciaria l'acord i en aquest cas haurien de pagar una gran quantitat de milions per tot l'IBI reduït que han estat pagant des del moment en què se va fer l'edifici, etc. Per tant, no ho van a tindre fàcil des d'aquest punt de vista, però és que a més estem en una situació de crisi que a veure quin és el grup que efectivament té els diners per a poder comprar l'edifici. No està tan clar que això puga fer-ho. I els bancs no se'n volen saber res. Els bancs alemanys no sembla que tinguin interès en quedar-se l'edifici. A més, que això ja ho hem dit moltes vegades, el deute impropi, el segon repetir moltes vegades, els bancs es pensaran molt en apropiar-se de coses en un context de previsible canvi de govern relativament ràpid, en el qual se'ls poden denunciar tots aquests acords i crear-los molts problemes. Perquè, bueno, un govern pot pleitejar eternament, i per això estan els advocats de la Generalitat també. Se'ls pot posar a pleitejar en els bancs i, vale, sí, tu diràs que te tenim que pagar, que no sé què, però nosaltres diguem que no, tal, vale, un pleit, anem a tirar-nos ahí 10 anys pleitejant, i mentre tu no veus un xavo. És a dir, hi ha possibilitats de generar incomoditats, situacions difícils per a aquells que vulguin, per als voltors, que estan tots ahí fregant-se les mans, esperant a caure damunt de les coses. I de l'altra, hi haurà negociacions dures per a revisar tot el deute. És a dir, per què tenim que pagar nosaltres les juergues de la Fórmula 1? Quin trellat trau això? Els bancs tenen responsabilitat també. Vostè a quin sant va donar tots aquests crèdits? Qui li havia dit a vostè que això era d'ús públic i tal i qual? Això és un despropòsit. I evidentment, tenim models. Hem vist com en altres llocs, la mateixa Argentina, Uruguai, etc., fan les coses de manera diferent. A lo millor cal començar a fer sonar aquestes melodies per així. Sí, a veure si sé fer la pregunta. A veure, jo, quan parlava amb valencians de la televisió valenciana, normalment em parlava força malament. El que em venien a dir és com dir, escolta, és que això és un desastre, és una miqueta la primera part, diguéssim, del que tu has dit, no? Llavors, jo veig la situació, a veure, des d'aquí al Principat i potser molt ingenuament, com una oportunitat d'esborrar tot el que hi havia, que quan tu explicaves les coses jo no entenc res, per fer una cosa més, jo no dic, a veure, més normal, una televisió que sigui un servei públic, que sigui una cosa raonable, o sigui, potser en el fons això és una oportunitat, no? De dir, bueno, anem a canviar les coses i anem a fer les coses una miqueta com Déu mana, no? Sí, home, vist així sí, és a dir, és una oportunitat en aquest sentit i és una oportunitat també en el sentit que, en aquests moments els sindicats parlen molt en clau d'unitat, tots junts, etc., i no volen saber-se'n de les històries internes que han tingut entre ells, i ara els d'USO i els de CESIF també van amb ells, ara van tots junts perquè van a tirar-los a tots, òbviament, i van tots junts. Però diguem-ne que jo en la boca petita també puc dir que és interessant, és a dir, en la mesura en què tots estaran despatxats, que ningú serà ja treballador de Radiotelevisió Valenciana, la nova Radiotelevisió Valenciana no té obligacions amb ningú i, per tant, seleccionarà a les persones que considere més qualificades, amb criteris d'eficiència, de capacitat, de professionalitat, etc., i des d'una perspectiva dels interessos públics. I, per tant, sí, des d'aquesta perspectiva pot ser interessant, pot ser una oportunitat, però de moment està costant-nos la gràcia 200.000 euros diaris en les nòmines que s'estan pagant. Ara tots els treballadors estan de vacances pagades perquè no els poden despatxar.
Els treballadors tenen dret a treballar, han sigut readmesos perquè han guanyat un ERO. Tenen dret a treballar. Els treballadors avui han anat a reclamar el seu dret a treballar i han presentat escrits en l'empresa. L'empresa està abonant, està comprant totes les butlletes per a tornar a aconseguir una nul·litat de l'ERO. Són molt incompetents, ho han fet molt malament i tornaran a tenir nul·litat de l'ERO, perquè si ara no negocien, o l'altra és, ens costarà una ruïna a tots, perquè l'única manera de que els treballadors signen és que els reconeguen els 45 dies per any treballat, que és el que marca el conveni. Si això ho accepten sense més, els sindicats signaran i s'emportaran els diners. Probablement això no podran acceptar-ho i ho faran malament, no hi haurà negociació, etc i se reproduiran tots els mals que ja s'han produït. En qualsevol cas, sí, és una oportunitat, però al mateix temps també és un problema, no ens equivoquem. És a dir, els debats electorals, per exemple, estaven trucats, eren infectes, etc, però hi havia debats electorals. I arribaven les eleccions i Mònica Oltra podia anar en una samarreta que denunciava la censura en Radio Televisió Valenciana i davant de la càmera dir tot el que volia dir. I no és ja que ho diu en Radio Televisió Valenciana i l'audiència d'aquest moment, és que això queda gravat, això va al YouTube, això se converteix en un vídeo viral i això és una campanya molt bona que fèrem en aquell moment. Ara no tindrem aquesta plataforma, no tindrem Radio Televisió Valenciana, que damunt, si haguera continuat Rosa Vidal, si haguérem continuat en aquest model, haguérem tingut una Radio Televisió Valenciana més semblant a la TV3 actual, per entendre-nos, que tampoc és la TV3 de fa un parell d'anys. Tampoc. Seria una cosa més raonable i hauria hagut uns debats públics, més presència, tal. Això és el que no podia tolerar el Partit Popular. No podia de cap de les maneres i per això l'ha tancat. Sí, agraïda per la crònica, perquè crec que jo necessitava almenys escoltar això que ha passat al País Valencià. Crec que s'ha expressat molt bé el que ha estat en mans del PP com a instrument d'espoli, però crec que hi ha una altra qüestió que sí que trobo a faltar i és Canal 9 en mans no només del Partit Popular, sinó també dels governs precedents com a un instrument de substitució cultural i lingüística, i crec també que això ha estat una gesta, no? I sobre això també hem de pensar. Ha sigut folcloritzant un model i unes intencions en algunes ocasions d'enviament social. Per tant, també hem de parlar de la poca presència del valencià, de la nul·la assertivitat lingüística i cultural i identitària que al llarg de tota la seva història ha mostrat la Ràdio Televisió Valenciana. I sí que hi ha hagut moltes guspires, hi ha hagut coses bones i molt interessants que cal rescatar i per això també és molt important l'arxiu, però jo almenys personalment crec que Son Goku no festiu i certes coses, no? Per tant, sobre això també hem de pensar i hi ha una cosa que m'interessa ara del que està passant a nivell social i és que d'aquella manera també paradoxal i cínica en moltes de les reivindicacions per part de determinades persones i de determinats sectors s'ha tornat a posar damunt la taula el fet de que la televisió dels valencians ha de ser en valencià i que això ja és un argument de pes per a que no es tanqui Canal 9, igual que hi ha hagut molts altres arguments emotius. Per tant, jo crec que hem de tirar d'aquell fil i hem de veure, però també a l'hora de replantejar-nos el model, un model just, honest, també ens hem de replantejar el model, no? I plantejar-nos quina és la funció d'una televisió pública valenciana, d'uns mitjans valencians, i simplement volia comentar això, que sí que trobo a faltar aquella altra part de la crònica, que trobo que és anterior a l'any 96. Bueno, és que no dona temps a tant, però... No l'hem d'oblidar, sí, sí. I potser ara
algun tipus de força o de sector, un model com el de Ràdio Televisió Valenciana en moltes ocasions ha estat molt efectiu per a segons quines intencions, i això no ho podem obviar, i també és una cosa que no sé, jo necessitava dir-la perquè crec que és important. En qualsevol cas, Rafa, molt agraïda per la crònica, perquè també era una necessitat que jo tenia estos dies i ha estat assolellada. Sí, molt bé. No, és cert, és cert. Tot això que diu és cert. El que passa és que, mira, jo faria un xicotet comentari, i és que fins i tot en els moments més negres i més lamentables de Radiotelevisió Valenciana era millor tenir Radiotelevisió Valenciana que no tenir-la. És a dir, què és el que crea un auditori valencià? Què és el que genera un espai de comunicació valencià? L'existència d'un mitjà. Si no hi ha un mitjà, on està aquest espai? Com ens comuniquem? Aquestes coses tan elementals que dia la gent de què sabem de Morella, del sexeni i tal, el misteri d'Elx, aquestes coses de... És que els valencians, en aquest sentit, com a societat, hem patit una operació d'esborrat, d'esborrar de memòria i de coneixement de la pròpia tradició, identitat, història, etc., autènticament terrible, amb la qual cosa qualsevol coseta, per insignificant que sembla, feia faena, generava un cert sentiment molt primari, si vols, de col·lectivitat, de tal. I per això, allò que deia el company, no? Una tele tan roïn, que tots sempre estàvem tal, estàvem tots units en què Radiotelevisió Valenciana era malíssima, però això ens unia. És que això s'ha d'entendre, i ens unia d'una manera diferent a dir si és roïn una pel·lícula de Schwarzenegger. No és igual. És a dir, ens unia en la mesura en què també érem conscients que podia ser d'una altra manera, que devia ser d'una altra manera, i ahir els valencians jo crec que sempre hem pecat una mica, no ho sé com dir, per no... però hi ha com una mena d'autoodi, per dir-ho d'alguna manera. Vull dir, hem eixit moltes vegades a defensar que volíem veure TV3 i hem eixit molt poquetes vegades a reclamar que volíem una radiotelevisió valenciana pública en valencià i de qualitat. I és una cosa una mica provinciana, per part dels valencians, adoptar aquesta actitud. Jo vull veure TV3, ho he defensat sempre, però això no ha de ser al preu de que la nostra televisió siga un destarifo i que no tinga cap interès. No, la nostra televisió ha de ser bona. Jo vull una bona televisió. I veure TV3 també, òbviament. I clar, el model de la televisió del futur, d'alguna manera ens ho farà més senzill, perquè l'element fonamental, hi ha dos elements claus, pense jo, en els productes comunicatius amb possibilitats de futur, que són la qualitat i la identitat. Productes més o menys sense marca, indiferenciats, tal i que qual, això cada vegada interessa menys. És a dir, a la gent li interessa el producte arrelat, que s'identifica, i precisament en la identitat troba la seva universalitat. I això ho sabem molt bé. El senyor Joyce, portant un borratxet pegant voltes per Dublín, fa una obra universal. El Cervantes, un xalao pegant voltes per la Manxa, vol dir, precisament allò més arrelat és el més universal. I de fet, els productes, els continguts de qualitat, és això, és a dir, d'una banda qualitat, bona factura, ben treballats, ben pensats, amb una estructura narrativa solvent, etc., ben produïts, ben filmats, en fi, imatge de qualitat, en fi, ben interpretats, totes aquestes coses són requisits fonamentals. I després, identitat, marca. Una volta fet això, què és el que fa que els valencians tal? Òbviament la llengua. Però això no ens lleva que avui dia, i cada vegada més, amb els sistemes de traducció simultània, de carregar diverses bandes d'idiomes, etc., puguem tenir una major capacitat també de competitivitat. Tots aquests elements són els elements nous que hem de treballar el més possible. I també n'hi ha elements de servei que són fonamentals i que normalment passen desapercebuts. Però cada dia
en el canal 924, a les 8 o 8 i mitja de la vesprada, no recordo exactament l'hora, hi ha un programa per a sords. I és l'únic programa per a sords de la televisió. I, evidentment, això, com altres programes adreçats a minories, etc., són elements que només pot fer una radiotelevisió pública i que s'han de fer necessàriament. I què opines sobre els efectes socials? El tancament de Canal 9, s'han afegit altres coses, el punt de catalitzador, aquest temps s'hauria de denunciar en tot? Els mateixos o com ho passem? No, jo crec que s'han sobrepassat. Han excedit tant en el seu comportament que això, jo crec que sí, que ha sigut la gota que ha fet vessar el got i que no se pot retrocedir. És a dir, en els processos socials hi ha processos, diguem-ne, acumulatius, que van molt lents, que costa molt i tal, però també arriben moments en què petites coses o grans coses, com ha sigut aquesta, provoquen un canvi qualitatiu i desencadenen tot un seguit de reaccions que ja no hi ha qui les pare. És a dir, el senyor González Pons, li heu sentit dir alguna cosa? Això indica molt. Que Esteban González Pons estiga amagat i callat com una rata, t'està donant moltes pistes de quina és la situació en aquest moment. Eixa nit, des de Radiotelevisió Valenciana, des dels estudis, li trucaren per telèfon. Va despenjar el telèfon i una volta va identificar de què anava la cosa, no estava en directe. Va dir que no volia parlar i va penjar. Això m'ho va dir la periodista, està en el Twitter, podeu seguir en el meu Twitter i ho veureu. La periodista que li va trucar i tal i que qual. No ha volgut dir res, no ha volgut parlar. El Consell se'n va anar a Ibi, però on se reunirà esta setmana? Avui Fabra ha anat al Centre Cultural Bancaixa i s'ha trobat en una confrontació terrible. És que damunt són bojos, és que han donat vacances pagades a 1.600 persones que no tenen altra feina que perseguir-los, que estan indignadíssims i que són persones qualificades, que és que són periodistes, tècnics, etc., i que van tots en els seus mòbils, en els seus aparatets, gravant imatges i difonent-les. A més, han posat un exèrcit contra ells, a més de tots els que ja estan contra ells, que són molts. I clar, és que ja no tenen per on agarrar-ho. A tot el que diguen, dius, bueno, però si és que no tenen arguments de res. En el debat per al tancament de radiotelevisió, el debat en les Corts, va ser molt clar en aquest sentit també. La seva actitud, que no s'atreviren a aplaudir ni una vegada, acovardits, i quan al final ens posaren des de la trona, des d'allí dalt, des de la tribuna, des de la llotja, a cridar, dient-los no teniu vergonya i tal i que qual, no s'atreviren ni a girar-se, ni a desafiar, ni a contestar, ni res. Pegaren a fugir. Estan molt acorralats, estan molt acovardits. No s'atreveixen a treure el cap. I és que damunt, cada vegada que intenten dir alguna cosa, qui menys s'esperen ells, els tapa la boca. Perquè ja no som els de sempre. És a dir, hi ha gent del seu entorn que immediatament se cabreja i els tapa la boca. I clar, hi ha molts regidors incòmodes. Avui l'alcaldessa de Gata ja s'ha desmarcat. Vull dir, i n'aniran eixint cada vegada més. La gent està molt cabrejada, perquè ha afectat a una qüestió simbòlica. És a dir, Morríem, per exemple, era una cosa que ens provocava molta conya i tal i que qual, que Canal 9 pareixia el canal de l'oratge, no? I que sempre, si plovia o nevava o el que siga, ja teníem ahí un especial d'hores, no? Però al mateix temps, ara neva a les comarques d'interior i no ho pots veure en ningú lloc. I això fa mal. Això, a més, a un públic que estava acostumat, i això sempre era en valencià, i en un valencià, alguna vegada les periodistes, les os obertes i coses d'ixes no les gasten molt bé, però bueno, vale, deixem-ho passar. Jo preferís que no facin les os obertes, però que parlen en valencià, a que ho facin en castellà. Així n'ha de clar. Ja, saps? I bueno, però vull dir, aquestes cosetes que semblen que no són importants o que tal, quan no les tens és quan són importants. I ara que no està Canal 9, que damunt han ficat barres.
Tu enxufes la tele, poses el canal i estan les barres de colors. Que això ho fan per a que ningú ocupe la freqüència. Estan emetent per aquesta freqüència barres de colors. Però això vol dir que molta gent veu les barres cada dia. Estan recordant-ho permanentment. S'està generant ja un moviment d'indignació a l'oportunisme de Mediterráneo Televisión, de la COPE, que han fet un spot promocional de la televisió autonòmica tal i que qual, i en valencià, ara van de modernos, pues acabaran agorraes, ja veureu. Perquè és que la gent està molt cabrejada. I és que ja són tantes coses, perquè coses que passen desapercebudes. Al mateix temps que estaven tancant Radio Televisió Valenciana hi havia tota una mobilització, una marxa des d'Alacant per la dependència. És que hi ha molta gent que s'ha mort sense cobrar. Fa 15 dies també una concentració de les escoles d'educació especial. Mestres d'educació especial que porten 3 mesos sense cobrar, que estan ja en actituds de resistència. És que són tots els sectors, estan arrasant-ho tot. I aleshores és que brotes verdes no t'he sentit res. Alberto Fabra, exactament quin perfil té? Perquè s'ha de dir en societats com és del PP, que ell té que cap és el més normal. I també com va entrar el van vendre una mica més moderat, que parlava de TV3, que volia pels seus fills. Llavors, quin paper té Alberto Fabra? Per què està allà? Anem a veure, jo crec que el mèrit d'Alberto Fabra és dir-se Fabra, haver estat al costat de Carlos Fabra molts anys i no estar denunciat. És a dir, no estar acusat de corrupte ni res. Pràcticament, jo crec que és el mèrit principal. És un polític, diguem-ne, tirant a mediocre, de línia mitjana-baixa, vull dir, no té, per exemple, la inventiva i la força d'un Alfonso Rus, per exemple, l'alcalde de Xàtiva i president de la província de València, del PP, que, bueno, en fi, és un senyor de dretes perillós, però, vull dir, té personalitat. Alberto Fabra jo crec que és un home que li ha vingut molt gran el càrrec, que l'havien posat ahir per a parar un poc el colp de tots els escàndols, etcètera, i que la pròpia estructura del Partit Popular i tot el desastre, tota la xarxa corrupta, etcètera, s'ha anat apoderant d'ell, de tal manera que ell, quan nomena a Rosa Vidal, és un, i quan fa tot el que ha de fer per a que Rosa Vidal li presenti la dimissió, és un altre. Ha canviat en 6 mesos. No és la mateixa persona. Així n'ha de clar. Ixa és la meva interpretació. En castelló li diem Bertín el guapo. Pràcticament el seu mèrit era ser campechano, xarrauret, agradable, d'un perfil així sense arestes, dels que no s'enfada, mollet, tal, i així l'home anava funcionant. I Rajoy el va agarrar per això. A veure, aquí posem Sònia Castedo? No pot ser, perquè està fins al coll de porqueria. Cas Brugal, etcètera, en Alacant. Alfonso Rus és perillós, perquè té aquest caràcter valencià. És a dir, no és exactament un home espanyol de dreta, tal i que qual. Sí, és molt espanyol també i tal, però vull dir, és una barreja d'Unió Valenciana i patrioterisme tal, que no és controlable. I per tant no podia ser tampoc. Entonces anaven mirant i tal. González Pons no volia tornar ni boig, perquè a més González Pons, ja la replegarem ja, que ell ha deixat prous desastres i prous cadàvers, o sigui que ja vindrà. Però jo crec que era això, és que no tenien més on agafar-se. Aquesta tesi segons la qual la Fabra l'únic suport que té allà és la FAES, o sigui que València no ha aconseguit crear un entorn seu, no té el seu grup dins del PP, que Rajoy, pel que es veu, tampoc li té una especial afició, i que els que li han agarrat més carinyo han sigut des de la FAES. Això encaixaria en les tesis de la FAES d'acabar amb les autonomies.
totalment, no? Cosa que potser explicaria el famós titular del Mundo, part del negoci que el Mundo pugui dir-ne, no? Però el famós titular del primer president que s'atreveix a tancar una televisió, etc., un poc promocionant-lo com el primer antiautonomista del PP, no? Sí, i a més quadra també en l'esperit faes, perquè clar, ser de Castelló i no saber parlar valencià és molt faes, per entendre. És a dir, la gent de dreta d'una certa edat de Castelló, inclús que encara que en sa casa els hagin parlat en castellà, per allò de la substitució lingüística, han après el valencià en el carrer i el parlen. Sí, no, però ell és de Castelló, criat allí, tal i que qual. Vull dir que és que això en Alacant és més habitual, però a Castelló s'ha de tenir ganes, s'ha d'esforçar en no parlar valencià, i per tant, aquest perfil, diguem-ne, més espanyolista, més tebi respecte a la identitat valenciana, etc., jo crec que li va pegar per fer-se el modernillo, per allò en Castelló, la TV3 i el conflicte Blavero i tal, no pinta fava, el conflicte Blavero, i la TV3 es veu en simpatia. A les comarques del nord arriba, perquè arriba del repetidor que cobrís l'àrea del Baix Ebre i tal. I per tant, no ha hagut mai problema a Castelló. A ell no li resultava gens problemàtic defensar la TV3, però el mateix que en Castelló defensava la TV3, després, des de València, ha fet la mà tot el que ha pogut i més. I ha fet soflames anticatalanistes des de les Corts, que és típic, quan se veuen acorralats, immediatament, nuestras senyes d'identitat i tal. Ahir també els ha fet molt de mal tancar Ràdio Televisió Valenciana, perquè com van a dir res de la defensa dels nostres senyals d'identitat i tal, si s'han carregat el buc insígnia de les senyals d'identitat, inclús en la seva clau. Leonardo Ramon, que va ser un dels personatges d'Unió Valenciana i membre del Consell d'Administració en una altra època, en el Pacto del Pollo i tal, estava el dia del tancament de Radiotelevisió Valenciana, allí fet un bou, protestant i defensant Radiotelevisió Valenciana. És a dir, és que no, és que ho han arrasat tot. No, hi ha la probabilitat de que ens passem any i mig demanant eleccions anticipades, però estarem any i mig demanant eleccions anticipades, si toca. És a dir, això, el Partit Popular mos ha donat lliçons d'això, de la seva tossuderia i la seva persistència i tal i igual, doncs el mateix. Ara toca estar, diguem-los, lladres, corruptes, és que no poden obrir la boca. Cada vegada que algú diu alguna cosa, això pel Twitter que ho vegem més i tal, cada vegada que algú tal, se li contesta lladre, corrupte, i desapareix. Desapareix, ja no diu res més. I clar, però no és només en el Twitter, és en la realitat també. És que avui, això que ha passat, ara ja estem reclamant-li al nostre rector. Què feia ahir el nostre rector? Com no li han fet el buit els rectors i estaven ahir en el centre social Bancaixa fent-li la onada al senyor Fabra? Doncs no, ara començaran a tindre problemes també en la universitat dels rectors com no se retraten. És que és així, és que ja no en passem ni una, s'ha acabat. S'ha acabat i és una actitud que s'està estenent cada vegada més. I és lògic. I bueno, ells no convocaran eleccions, saben que les perden. Saben que les perden. Si les enquestes trucades que publica El País i les enquestes encara més trucades que publica el CIS dona les dades que dona per a Compromís, imagineu-vos els resultats reals quins seran, que són encara molt millors. Diuen 2 diputats a Madrid, potser en són 3. Diuen 12 diputats en València, potser en són 16. Se diu a pressa, de 6 a 16. Però les coses van així, i que espavilen els socialistes. Avui ja, socialistes estos dies que estan no sé què, tal i que qual, avui ja han començat a dir-los,
Totes les notes de premsa dels socialistes són en castellà i exclusivament en castellà, i li ho envien a Ximo Puig i a Socialistes València, tal i igual, vosaltres de què aneu? És a dir, tot això, clar, els socialistes en algunes coses estan un poc pillats, per allò que dèiem del passat. Ximo Puig era el director general de Presidència, amb l'ERMA, en tots els anys que governaren. Entonces, clar, en aquests moments no convé massa, certament no convé massa, perquè, bueno, allò foren 6 anys i ara n'han sigut moltíssims. N'han sigut moltíssims, han sigut 18 anys de PP i la veritat és que, sí, el Partit Socialista va ficar unes bases que no són les millors, cometeren un grapat de barbaritats, castellanitzaren ja Radio Televisió Valenciana i posaren les bases per a més castellanització, banalitzaren, Amadeu Fabregat, la cèlebre llista de paraules infectes, tal, i tot això convé no oblidar-ho, però jo crec que això és més interessant, posar-ho damunt de la taula després de les eleccions. Quan el Partit Socialista diga no, la televisió, i dic no, si tu vols governar, la televisió no la tocaràs, guapo. Aixina de clar. És aixina. Perquè és l'única garantia que no tornem a determinades coses. I després, cal... Jo crec que al final la garantia no és tant, perquè ja hem vist el que ha passat aquí, la garantia no és tant de les majories qualificades a l'hora de triar els responsables i els sistemes de control, etc., que també s'ha de fer així, és el mínim de decència és fer-ho així i posar persones qualificades, triar-les d'acord a la seva professionalitat, la seva independència, etc., no interferir des del govern en el funcionament dels mitjans públics, tindre-ho això molt clar, però com després quan guanya la dreta ho destroca tot i novament tornen a les seues majories absolutes i ja passen de les majories qualificades, i ho hem vist, no? Ho hem vist així molt clarament, caldrà fer un esforç suplementari en termes de guanyar-se la lleialtat de la població, de guanyar-se la lleialtat de l'opinió pública, que siga l'opinió pública la que, com una onada, els diga no, per ahí no. Tornar a la manipulació i al control polític per part del govern de la informació en els mitjans públics, no. Fins que no garantim això, que és una cosa que està prou garantida en el model anglosaxó, això és molt interessant veure el contrast, és a dir, aquí, quan aparegueren les privades, Televisió Espanyola, que era l'única pública, i després les autonòmiques, però especialment Televisió Espanyola, se degradaren en la línia de les privades. En el model britànic, quan apareixen les privades, no tenen més remei que fer uns informatius que mantinguen un cert nivell de qualitat per a no anar-se'n molt del que fa la BBC, perquè si no estan perduts. És a dir, quan el mitjà públic té qualitat, es tira de tot el sistema i obliga als privats a mantenir uns mínims i uns estàndards de qualitat, i quan el mitjà públic no té suficient fortalesa, se deixa arrastrar per els mitjans privats, que és el que ha passat així, i és un problema, sí, més allà, així també passa, però no tant. És un problema de la conformació de l'opinió pública i de les dinàmiques de tradició democràtica, de consciència ciutadana, etc., que està com està. El paper, per exemple, d'Esquerra Unida, qui t'ha anat en quant a l'evangelisme? Bé, últimament Esquerra Unida ha fet progressos molt positius, ha fet progressos molt bons en la línia del compromís amb el país, ja els feia des de fa anys, no? Però jo crec que en els darrers anys, pel que fa a Radio Televisió Valenciana, jo diria que han espavilat, perquè fins al darrer Consell d'Administració ells sempre havien posat en el Consell d'Administració personatges d'un perfil molt polític, no dic ni que bé ni que mal, però molt polític,
i molt poc experts en mitjans de comunicació. I en el darrer Consell d'Administració, per fi, allò que hem dit i hem reclamat un grapat de vegades, que el Consell d'Administració ha d'estar format per persones qualificades, etc., finalment Esquerra Unida havia entrat també en aquesta dinàmica i en este Consell sí que havia proposat a un periodista conegut per les seves posicions progressistes, no militant d'Esquerra Unida. És un poc el que havíem estat reclamant. El Partit Popular se va veure també en la pressió d'això i de fet va posar a una professora de periodisme de la Jaume I, a una professora de dret, a un economista de la Miguel Hernández, és a dir, a persones d'un perfil més d'experts o en gestió d'empreses o en qüestions de comunicació i tal. Tot això se n'ha anat en orris. Però bueno, Esquerra Unida jo crec que sí, que està en una dinàmica positiva. Jo crec que també ells han entès que després de la fractura que patiren amb Esquerra i País, que després va ser Iniciativa, i el segon compromís que els ha passat, és a dir, sempre havia sigut al revés, Esquerra Unida havia anat sempre per davant del valencianisme d'esquerres i ara ha sigut al revés, el valencianisme d'esquerres va per davant d'Esquerra Unida, amb la qual cosa ells o fan un discurs també compromès i valencianista o ho tindrien més agre. Així i tot, mira, ahir tenen a Marga Sanz, que és molt bona persona i jo l'aprecio molt i tal i igual, però una persona de 60 anys criada en la ciutat de València que no siga capaç de parlar valencià, són coses que saps, que no sonen bé, que no... Però bueno, és el seu problema, que espavilen. Molt bé, doncs si no teniu més preguntes, moltes gràcies. Tenia moltes ganes de venir aquí a VilaWeb i contar-vos les coses. Sabeu que jo tinc molta simpatia i molt d'afecte per VilaWeb i soc, com se diu la modalitat ixa, que no ho sé, vull dir que soc adherit a VilaWeb, mantinc 2 blogs, en un escric, en un altre apenes, i crec que és un dels elements vertebradors més interessants que, malgrat tot, aconsegueix resistir i és molt d'agrair el treball que feu. Res, per això, moltes gràcies. I res, va ser arribar a Zaplana i ràpidament començar a créixer la plantilla d'una manera alarmant. Immediatament es va crear, al cap de poc, es va crear el segon canal, el punt 2, que va servir perfectament com a excusa per a traslladar a punt 2, diguem-ne, tots els que ells consideraven protosocialistes o tal, simplement una bona colla de bons professionals que havien passat proves d'accés amb criteris, diguem-ne, públics, transparents, diguem-ne, d'oposició, d'exàmens, d'entrevistes, amb representació dels sindicats en els tribunals, en fi, com es fa en tots els llocs civilitzats, d'una manera prou clara i que en cap cas havien sigut impugnats com després han sigut impugnats repetidament i amb raó algunes de les oposicions que ha fet el Partit Popular, tot i que les últimes les va fer en el 2002 o en el 2003, és a dir, fa molt de temps que no havia convocat places d'una manera formal. Aleshores, el que fa és desplaçar pràcticament a tots els periodistes que treballaven en els informatius, etc., a punt 2, alguns periodistes els posen, per exemple, a fer tasques de continuïtat, allò de fer cortinetes, aquelles de i a les 6 la pel·lícula, tal, i demà no sé què, tal. Altres els posen a esports, periodistes ben curtits en política i en política internacional, etc., els posen a esports, a més de segona divisió, etc., per a que no destorben i facin coses menors.
i seria el moment de dir que a partir de l'any 96, des del primer any, els periodistes denuncien sistemàticament les manipulacions, les persecucions que estan patint dins de Ràdio Televisió Valenciana. Certament, sembla que la societat estava anestesiada, que no volia escoltar o que no volia saber massa, i realment hi havia com una mena de sordina que no feia possible que allò anara més enllà de la crònica mortal de Canal 9 és aparèixer tapant el senyal de TV3. És a dir, ocupen la mateixa freqüència amb arguments totalment ridículs, com que tècnicament no hi havia més freqüències. Tot això ho hem desmuntat i ho hem explicat un grapat de vegades, però paga la pena recordar un poc la peripècia inicial. En qualsevol cas, en aquell moment, tot i que TV3 es perd, diguem-ne que el sentiment majoritari també era, jo no ho pensava així, però sí que era el sentiment majoritari, bueno, ara ja no cal la TV3 perquè tenim la nostra televisió, que també serà en valencià, etc. Això es va decebre d'una manera molt ràpida perquè immediatament es va comprovar que les pel·lícules no es doblaven, que tal com venien doblades al castellà, tampoc es feien en versió original, tal com venien doblades al castellà s'emetien i començar, diguem-ne, una línia, diríem, de model comercial publicitari a imitació de Telecinco i Antena 3, que eren les televisions que aparegueren d'una manera quasi immediata. Així tot, aquella primera radiotelevisió valenciana, tant la ràdio com la televisió, presentava unes característiques, diguem-ne, prou més dignes que el que va venir després. A partir de l'any 95, i de fet en el moment que els socialistes abandonen el govern de la Generalitat, el deute de Radiotelevisió Valenciana és relativament baixet i la plantilla és d'unes 600 persones aproximadament, la plantilla global de treballadors. Saplana se presentava, recorde, en aquesta campanya com un gran defensor de la llibertat d'informació contra la censura del Partit Popular, del Partit Socialista en Radiotelevisió Valenciana, etc. Alguns, perquè al País Valencià sempre n'hi ha una colla de soques disponibles, alguns fins i tot li feren un poc el coixí i l'adobaren i li seguien el joc i sopaven amb ell i es reunien amb ell, etc. Alguns que suposa que no voldran que se recorde, però en fi. Periodística durant un parell de dies en els diaris, diguem-ne, progressistes i s'ha acabat. I a partir d'ahir s'ignorava i, clar, el que havia de seguir allí en l'empresa penant cada dia, patia, diguem-ne, el buit, el menyspreu, la persecució, etc., més o menys en silenci. Es va creant tota una xarxa, una conxorxa, diguem-ne, de dominació pura i dura, de caciquisme, tal, que va creixent cada vegada més i que va enrarint l'ambient. En el text que vos he posat avui en el meu blog, explique que en un període relativament breu, durant el primer mandat, hi hagué d'una manera molt ràpida 3 o 4 directors de la radiotelevisió valenciana. És a dir, entra Vicent Amarit, immediatament se'l carreguen, en posen un altre, després posen a la Genoveva Reig, que era la que havia sigut la palanganera de Saplana, la que havia sigut la cap de premsa de Saplana en Benidorm i que se l'havia dut a València, etc. És a dir, una colla, a més, de persones poc qualificades des del punt de vista professional i que bàsicament se caracteritzaven per la seva lleialtat al Partit Popular. Això ha sigut un model, diguem-ne, d'èxit dins de Radiotelevisió Valenciana alimentat per el Partit Popular. A partir de l'any 2000, el Partit Popular deixa de donar diners a Radiotelevisió Valenciana. És a dir, la subvenció anual que correspon a Radiotelevisió Valenciana per a garantir el servei públic
si són 70, si són 100, si són 120 milions, el que siga, el que s'acorde en el pressupost, en comptes de donar-los diners, el que fan és autoritzar-los a que s'endeuten. Això és el que comença a partir de l'any 2000. En un moment, a més, de bonança econòmica, en un moment de creixement, que encara anirà a més mentre va creixent la bombolla immobiliària, i en compte de posar diners en radiotelevisió, i sí que va signar amb l'empresa. És a dir, en el judici de l'ERO hi havia 4 sindicats que denunciaven, Intersindical, Comissions, CGT i UGT, i hi havia una empresa denunciada, Radiotelevisió Valenciana, i 2 sindicats també denunciats, el CESIF i la USO. Bé, la major part dels que s'havien quedat després de l'ERO eren personatges del CESIF i de la USO, gent afecta al Partit Popular, i paradoxalment han sigut ells els herois d'aquests dies, des de dins. Certament també hi ha altres protagonistes rellevants que han sigut fonamentalment el comitè d'empresa, i primer la que era la presidenta, Salut Alcover, en tot el procés de negociació de l'ERO, i després Vicent Mifsud, que ha tornat a ser el president, és a dir, Intersindical i Comissions tenen el mateix nombre de delegats i van alternant-se en la presidència del comitè d'empresa. Bé, com hem arribat a aquesta situació? Diríem, per dir-ho molt telegràficament, en els anys 80 hi ha un moviment intens al País Valencià de reclamació d'una televisió pública en valencià, de qualitat, etc. Hi ha l'exemple de la TV3, que arriba al País Valencià ben pronte i que permet, diguem-ne, l'adaptació de tot el parc d'antenes en un moviment espontani i popular per a poder mirar TV3, i fins i tot els blaveros, els enemics de la unitat lingüística, els secessionistes, etc., volen veure TV3 perquè volen veure el Barça, els partits de la Lliga, etc. I res, la recepció de TV3 és un instrument magnífic al País Valencià que demostra una vegada més la unitat de la llengua, la inutilitat i l'absurd de les propostes secessionistes, i en l'any 89 apareix Canal 9, el primer, diguem-ne, pecat. Sabeu que han tancat Radiotelevisió Valenciana. Sabeu que tenim un govern que no només són mala gent, sinó que damunt són molt inútils, i que per això ho feren tan malament que ens alertaren perquè tancaren primer la ràdio. Això té la seva explicació. La ràdio 9 es difonia a través d'Abertis, i per això pagàvem 600.000 euros mensuals al nostre benvolgut Florentino. Però realment la ràdio se podria haver difós a través de la pròpia xarxa de Radiotelevisió Valenciana. I de fet, Si Ràdio es difon a través de la xarxa de Radiotelevisió Valenciana. És una xicoteta mostra, que n'hi ha moltíssimes, dels favors pagats a personatges més o menys sinistres a l'entorn de la dreta espanyola, i probablement, diguem-ne, que un preu molt car per a senzillament després poder-se passejar per la llotja del Real Madrid i alguna tonteria més. Ve dir que tallaren la ràdio, això va alertar a tothom, i hi hagué una nit que suposo que haureu seguit més o menys, ja haureu vist notícies, una nit heroica que presenta les seues paradoxes ben curioses, perquè apareixen allà com a grans defensors de Radiotelevisió Valenciana, de les llibertats, etc.,
els periodistes que s'havien quedat. És a dir, els periodistes que havien practicat la censura, que havien acceptat les directrius del Partit Popular, el Frederic Ferri, que està tota la nit allí al peu del canó esperant rebre els aplaudiments per el seu comportament heroic, és un dels dirigents del CESIF, del sindicat CESIF, que va ser un dels que no va denunciar l'ERO